Bona tarda a tots i totes. Volíem començar aquesta tarda al Faristol amb la perspectiva de que demà és 9 d'octubre i, per tant, diada del País Valencià i una diada més dels Països Catalans. Aquest cap de setmana recordàvem la figura de Miquel Grau, jove militant del moviment comunista del País Valencià, que tal com un 6 d'octubre, quan es disposava a encartellar en convocatòria pel 9 d'octubre, va rebre el llançament d'un maó d'un militant de Fuerza Nueva i va ser assassinat. Va morir uns dies després de rebre aquest maó al cap directament. I el volíem recordar per tot el que significa. Un militant comunista, però un militant també per l'alliberament nacional, en l'expressió de l'època, al País Valencià. El que va passar amb el seu assassí és que pocs anys després va tenir dos indults. Va tenir un primer al 79 i un posterior absolut al principi dels anys 80. I per nosaltres això també és l'expressió del que significa el règim del 78, indults als feixistes. Davant d'això, nosaltres avui, en la perspectiva del present, fem una proposta de construcció pels Països Catalans i d'autodeterminació. Com sabeu, i canviant de qüestió, sortint d'un ple, el d'ahir, de moció de censura, que nosaltres vam voler caracteritzar des del primer moment com una absoluta farsa. Farsa perquè expressava simplement una voluntat d'acte preelectoral del grup de Ciutadans i farsa també perquè tenia un objectiu amagat i és una de les segones idees que nosaltres vam voler insistir. La lògica del ple d'ahir també acompanya unes altres lògiques que és convertir-se en la branca política-institucional de l'operació d'Estat que es prepara per notificar la sentència en derivada de l'1 d'octubre o derivada del moviment d'autodeterminació del nostre poble. En aquesta construcció, l'aparell de l'Estat espanyol el que necessita són diferents intervencions. La primera, la construcció d'un relat. Construcció d'un relat que pot tenir origen en determinats partits, nosaltres els assenyalem directament, Partit Popular i Ciudadanos, però també construcció d'un relat que moltes vegades comença per grans mitjans de comunicació que difonen alguns fets que no són certs i que són amplificats per aquests partits. Per tant, suma en uns casos de partits que donen titulars a determinats mitjans de comunicació o mitjans de comunicació que donen informacions farses a partits que les amplifiquen. També expressió de desplaçar, i és el que estem vivint els darrers dies, tant de forces policials com de forces militars al nostre territori, per donar una resposta física, i ho volem dir així, resposta física al que seran mobilitzacions de rebuig a la notificació de la sentència. I en darrer lloc, el que hem viscut els darrers anys, però també d'una manera molt potent, malauradament, fa dues setmanes, com és una actuació judicial per crear, i en aquest supòsit de fa dues setmanes ho hem de dir amb tota contundència, terroristes on no hi ha hagut ni tan sols violències. Vàrem veure com ahir Ciudadanos feia poca proposta política. De fet, pràcticament cap, i les que feia eren contradictòries amb les seves pròpies actuacions o les seves pròpies actuacions polítiques a diferents comunitats autònomes de l'Estat espanyol. Vam veure fins i tot com en la seva intervenció del que es parlava era de violència, d'atac a la convivència i de terrorisme. I fins i tot numeraven o quantificaven 9, 8 i 7 vegades que van fer aquesta referència. I ahir, això sí, nosaltres vam fer o vam intentar fer un exercici d'anar a interpel·lar no únicament a Ciutadans, sinó al conjunt de forces polítiques que s'autoanomenen i s'autoreclamen constitucionalistes perquè en parléssim i perquè féssim política. I nosaltres hi dèiem política amb majúscules. Van interpel·lar per veure si podíem parlar d'autodeterminació, van interpel·lar per veure si podíem parlar d'amnistia i van interpel·lar també per parlar de drets socials. Malauradament, no vam tenir cap resposta positiva. I aquesta és la realitat, a dia d'avui, dels grups que s'autonomenen constitucionalistes. Vam emplaçar fins i tot al PSC que si el PSOE al final acabarà fent un govern amb Ciudadanos, com es transformarà això, en quin diàleg és possible si fan un govern amb Ciudadanos en relació al conflicte polític de Catalunya o quines propostes pel conjunt de les classes treballadores i les classes populars a l'Estat espanyol faran si el que fan és un govern amb Ciudadanos. I tot això no ho volem oblidar, fora de la dinàmica parlamentària, a les portes d'una sentència que canviarà paradigma de drets. I diem que canviarà paradigmes de drets perquè els efectes
de la sentència serà com es controla i com es gestiona la dissidència, no únicament als Països Catalans, sinó al conjunt de l'Estat espanyol. Per suposat que la sentència és una resposta al moviment independentista i al moviment d'autodeterminació, però els efectes que té la sentència van molt més enllà perquè suposaran una condemna a l'expressió concreta del dret de reunió, del dret de manifestació, de la llibertat d'expressió i de la llibertat ideològica. Tot això segurament acompanyat d'un discurs del mantra reaccionari de que tot això que hem viscut a Catalunya és violència i de que l'expressió a l'independentisme és violenta. Perquè, evidentment, si no, no s'aguanta la sentència. Si no intenten traslladar que hi ha hagut violència, difícilment es pot aguantar la sentència i més que la sentència, el relat que volen construir per justificar la mateixa. En aquests dies ens resulta certament estrany tenir una vida parlamentària o institucional normalitzada. És molt difícil a les portes d'aquesta sentència. Però que sigui molt difícil no significa que el subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent no faci un esforç també per construir en lògiques de polítiques socials. I amb aquest plantejament, en aquest ple que començarà demà i que s'estendrà fins al proper dijous, la CUP Crida Constituent ha presentat una moció sobre la precarietat al sector públic i sobretot una moció per donar resposta a la precarietat en el sector públic. Volíem recordar primer de tot que nosaltres no compartim i ens oposem i rebutgem absolutament les declaracions de la setmana passada del conseller d'Ensenyament, el senyor Bargalló, on situava que amb ell li sobraven alguns funcionaris i que no es trobaria a faltar, i on deia d'alguns funcionaris que estaven apalancats o apalancades. La nostra visió és que la realitat dels darrers 10 anys, l'etapa que va del 2008 fins a l'actualitat, de fet ja estaríem parlant fins i tot de 11 anys, si els serveis públics han aguantat, han resistit, s'han sostingut, no ha estat per l'acció dels dirigents polítics, sinó per la resistència quotidiana de la majoria dels treballadors i les treballadores del sector públic. Si no, els nostres serveis públics no haguessin aguantat en totes les retallades que han sofert. I, per tant, aquest reconeixement per sempre als treballadores i les treballadores del sector públic. Però, dit això, nosaltres també pensem que és hora d'acabar amb el que significa la precarietat al sector públic. De fet, seria o és absolutament irracional que en criteris d'administració del sector públic hi hagi precarietat. Fem un total de 16 propostes en 16 punts per intentar acabar amb la precarietat del sector públic o reduir-la. No ens les explicarem totes, però sí que volem comentar algunes. Fem una proposta molt simple, que és reduir la temporalitat a un 8% amb data d'efectes 31 de desembre del 2020. Veureu que fins i tot no estem plantejant eliminar-la, sinó una reducció al 8%. També eliminar les pràctiques fraudulentes que es donen a la universitat, com poden ser les professors o professores falsos associats o les falsos becaris, o donar compliment de la legalitat pel que significa l'EPIP, que és d'aplicació al personal investigador. Fem també propostes pel retorn d'aquelles retribucions que encara a dia d'avui no s'han recuperat per una part dels treballadors i les treballadores. Parlem no únicament de pagues, sinó fins i tot del que va significar l'any 2010, el decret legislatiu 3-2010, que feia una detracció del 5% de les retribucions i que alguns treballadors i treballadores, alguns, encara no recuperen. També una proposta per estabilitzar el sector públic i que, per tant, totes les imposicions que surtin a partir d'ara tinguin en consideració qui ja venia treballant a l'administració des del 2005 o aquells treballadors i treballadores que tenen més antiguitat, encara que temporals, a l'administració i més edat. Proposta per derogar el decret de plantilles d'ensenyament. No pot ser que ens hagin transformat en un director o una directora en un gerent, de fet no en un gerent o una gerent, sinó en un mal gerent. I per últim també, però no menys important, per a alguns sectors directament internalitzacions, perquè pensem que no és possible acabar amb la precarietat si es manté la gestió privada. I fem expressa menció tant al Servei de Prevenció del Conjunt de la Generalitat de Catalunya, Prevenció de Riscos Laborals, volem dir, com a la DGAIA i al transport sanitari, que avui es gestiona majoritàriament de manera privada i que pensem que l'única possibilitat per acabar amb la precarietat és internalitzant. I per últim, que per a aquells treballadors i treballadores que encara no siguin internalitzats, no siguin treballadors o treballadores de gestió directa, tinguin una garantia d'unes retribucions de 1.200 euros. Hi ha altres propostes, teniu la moció i per tant quedem a disposició per tots els aclariments que creieu oportuns, però volíem també acabar la nostra intervenció d'avui amb una altra qüestió, que és d'un tarannà, podríem dir, internacional,
i és el que fa referència al nomenament de Josep Borrell com a alt representant per la política exterior de la Unió Europea, és a dir, com a màxim responsable de la diplomàcia de la Unió Europea. Amb això el que ens demostren les institucions de la Unió Europea és la seva autèntica naturalesa. Si posen amb un senyor, i crec que no cal que expliquem gaire cosa, com el senyor Borrell i les declaracions quotidianes que fa com a la seva expressió de diplomàcia, és menyspreu de la diplomàcia, però a la vegada també expressió de l'autèntica naturalesa de la Unió Europea. No ens cansarem de dir, i fa uns anys semblava estrany quan nosaltres ho dèiem, que la Unió Europea no és un espai de dret. L'origen, la construcció i la pròpia naturalesa europea no és un espai de drets, sinó que més aviat és el contrari. És una unió d'interessos capitalistes. I per tant, no importen absolutament els drets, i la millor expressió la tenim en la pròpia realitat del nostre país. Encara restem a l'espera de pronunciaments contundents de les institucions de la Unió Europea sobre drets democràtics, com el dret de l'autodeterminació, o sobre intervencions repressives com les que van viure l'1 d'octubre. A l'espera continuem, sabem evidentment que no ho faran perquè realment no s'hi preocupen ni els drets individuals, ni els drets col·lectius, ni els drets socials. Amb això acabaríem i restem a les vostres, a les seves disposicions, a la seva disposició per aquells aclariments que considereu convenient o per les preguntes que considereu. Gràcies. Acaba de saber que s'ha prorrogat la presó provisional de Jordi Cuixart. Volia saber la valoració que en feu. No sé si es pot interpretar llavors que la sentència s'endarrerirà, perquè complien els 2 anys ara, no? La setmana que vam ser el dia 16. Mireu, és primera notícia, de veritat. No? Hem entrat a aquest faristol sense conèixer aquesta notícia. Però evidentment el que vindria a demostrar i a manifestar és el tarannà horrible del que significa no únicament l'aparell de l'Estat espanyol, sinó el seu sistema judicial. Sense una sentència, no únicament s'ha mantingut amb una persona 2 anys a presó, sinó que encara a portes de la sentència, pel que pugui passar i per no tenir problemes jurídics o processals, el que han decidit és expressar la seva cara més fosca repressiva, que és prorrogar aquesta situació de presó preventiva. Una autèntica salvatjada des del punt de vista jurídic, però per nosaltres no es tracta d'un tema jurídic, sinó d'un tema polític. Pensem i intentem situar quins són els fets pels quals està a dia d'avui en presó preventiva, que és el que els estan traslladant. I entronca directament amb la intervenció que fèiem abans. Aquesta sentència vol castigar el conjunt del moviment independentista, però té efectes sobre drets fonamentals. Drets fonamentals com el del dret de reunió, dret de manifestació, llibertat ideològica, que és el que Jordi Cuixart ha exercit al llarg de la seva vida i és el que Jordi Cuixart exercia i pels quals està a dia d'avui a presó, per exercir únicament i exclusivament drets fonamentals. I per tant, tot el nostre rebuig al que ve a ser una nova expressió de l'autèntic tarannà de l'aparell de l'Estat espanyol. Bé, a mi m'agradaria saber si s'està parlant amb la resta de grups sobre la resposta a la sentència i si hi ha alguna novetat en aquest sentit sobre quina ha de ser la resposta i si hi ha unitat en això. Mireu, estem parlant, ja us ho hem dit des de fa temps que s'està parlant, però novetat no en tenim cap. Si haguéssim tingut algun tipus de novetat per explicar ja ho haguéssim explicat. Sabeu que es parla a diferents nivells i que hi ha voluntat, i nosaltres ahir a la nostra intervenció volíem insistir en aquesta idea de fer una proposta d'unitat estratègica per avançar, i per tant en això ens trobaran. Novetat a dia d'avui no en tenim cap. I què està fent que costi tant aquesta unitat? No? Perquè dieu que us heu reunit, porteu molt de temps i no hi ha cap novetat. Què està impedint això? Ja us podeu imaginar que no és fàcil entre grups polítics que tenen una visió no coincident del moment, donar o tenir primer una caracterització del moment i segon una resposta conjunta. Encara així, nosaltres pensem que al final tindrem respostes conjuntes i ens hem de quedar amb això. No en tant el que ens pot diferenciar, sinó la necessitat que es donin respostes conjuntes. També des de la CUP Crida Constituent hem insistit
que allò important no és tant la manifestació concreta, sinó el que fa la majoria del poble de Catalunya. I per tant, sempre una crida a l'autoorganització i una crida a la mobilització. Més important del que puguen decidir forces polítiques o fins i tot expressions de l'independentisme no institucional és allò que fa el conjunt del poble de Catalunya. I per tant, el camí ha de ser el que ja hem conegut en l'entorn de l'1 d'octubre, que es tracta de l'autoorganització i que es tracta de la mobilització, i amb una perspectiva que per nosaltres no pot ser d'una altra manera que la de la desobediència civil col·lectiva. Desobediència civil col·lectiva, això sí, per construir, no desobediència civil col·lectiva sense més, sinó per construir projecte. I aquí és on nosaltres situem tres eixos molt clars, que és el d'amnistia, per una banda, autodeterminació, no separable de l'amnistia, per nosaltres l'amnistia no és una expressió concreta, sinó que ha d'anar amb l'autodeterminació, i també la de drets socials. Sí, avui la consellera portaveu ha donat per segur que hi hauria una resposta institucional immediatament després de la sentència, però no ha explicat quina podia ser. La CUP, quina creu que ha de ser la resposta institucional? Mirin, nosaltres insistíem justament abans que no pensem que sigui tan important l'institucional. Allò important és el que fa la majoria del poble de Catalunya, no el que poden fer els diputats i les diputades en aquest Parlament. Encara així, confiem que hi haurà una resposta també a nivell institucional. I em reservaran que en la mesura que encara estem parlant d'aquestes qüestions no vulgui fer un plantejament concret com a CUP, sinó que estarem, en tot cas, als acords que esperem que arribem. Si no, no dubten que la CUP farà un de propi, com vam veure fa un parell de setmanes quan ens vam assabentar que s'acordava la presó preventiva en relació a 7 independentistes. La CUP ahir va registrar les signatures per presentar-se per primer cop en unes eleccions generals. També ho farà aquí a Barcelona el partit de Más País, d'Iñigo Errejón. Volia saber què us sembla que es pugui presentar. Mirin, a nosaltres no ens pilla molt lejos res del que passa en política. I evidentment sempre valorem la pluralitat política, però no som hipòcrites. Així com valorem la pluralitat política i valorem que pugui haver-hi forces progressistes, el nostre projecte polític no passa per ser la crossa del PSOE. El nostre projecte polític a dia d'avui, en l'expressió fins i tot de les Corts Espanyoles, és l'única proposta independentista d'esquerres que no serà la crossa del PSOE. No hi ha cap altra més. La resta ja han dit en el passat, però també en el present, que venen a ser crossa del PSOE. Nosaltres diem d'una manera contundent, la CUP a dia d'avui és l'única candidatura d'esquerres que no serà crossa del PSOE. No venim a recuperar el règim del 78, al revés, venim a acabar amb el règim del 78. Nosaltres no es present d'aquesta manera en relació als comuns, sinó que diem que nosaltres no farem de crossa. Que ve a significar que nosaltres no donarem els nostres vots al PSOE. Si d'altres els donen els vots al PSOE, cadascú pot caracteritzar com cregui convenient això. Això sí, nosaltres ho diem ara i ho practicarem, però no per un exercici de sectarisme, sinó per un exercici de coherència. A dia d'avui, el PSOE no fa cap proposta, absolutament cap, que obri a un mínim diàleg en relació al dret d'autodeterminació. Però fins i tot ahir interpel·làvem el PSOE a través del PSC i els deien: si vostès han provocat unes eleccions per anar a governar amb el suport o la participació de Ciudadanos, què oferiran no únicament al diàleg per Catalunya, sinó que oferiran al conjunt de les classes treballadores de l'estat espanyol? I per tant, ens sembla que aquelles organitzacions, fins i tot, que s'ofereixen ja com un xec en blanc, doncs ni tan sols fan una contribució per lluitar pels drets socials. No ens sembla que a dia d'avui el PSOE tingui una postura d'anar a construir un front que podien alguns caracteritzar, no pas nosaltres, de progressistes, sinó a l'inrevés, a reassentar el règim del 78 en totes les seves conseqüències. I això passa, evidentment, per intentar arribar a un acord amb Ciudadanos. Ens dona la sensació que a dia d'avui això es veu cada dia més clar. Si no hay nada más en castellano, ¿te importaría? No me importaría.
Si en demanes alguna part concreta, si no... Si podem anar al gra. Te pregunto por la designación de Josep Borrell como alto mandatario de la Unión Europea y lo de... Estoy tratando de averiguar. Lo de, parece que es una petición de la Fiscalía, ¿no, Anchas? ¿Te refieres a eso? Sí. Es la convocatoria que ha hecho... Es que... Però contesto igual, no us preocupeu. Sí, no, no, t'ho dic per aclarir. Perquè abans diré que no tenim notícia d'això i que m'hem tratat ara. Posava motiu pròrroga de la presó. Molt bé. No us preocupeu. Contestaré igual, no hi ha problema. No, cap problema. Per això feia referència que nosaltres no teníem la notícia. I sempre que és així ho volem fer amb tota humilitat. I si no tenim la notícia, de vegades ens passa, que no estem a l'últim minut. Sobre les dues qüestions planteades, la primera que fa referència a... que ha sido nombrado el señor Josep Borrell como alto representante para la política exterior de la Unión Europea, desde la CUP Crida Constituent queremos denunciar la concepción que tiene la Unión Europea sobre la diplomacia. Evidentemente, bastan simplemente recordar algunas de sus declaraciones para tener claro que es una persona absolutamente alejada de lo que tiene que significar la diplomacia, se pueda entender como se pueda entender la diplomacia, pero es una expresión antagónica con lo que significa diplomacia. Pero este nombramiento a la CUP le sirve para hacer ver aquello que venimos denunciando desde hace muchos años, no únicamente la CUP, sino el conjunto de la izquierda independentista, que es la auténtica naturaleza de la Unión Europea. La Unión Europea no es un espacio de derechos y libertades, la Unión Europea es otra realidad, una unión de intereses capitalistas. Y por lo tanto, nada o poco le interesa la defensa de los derechos individuales, de los derechos civiles y de los derechos sociales. Pareciese que todo el mundo ya tiene claro que en la última etapa la Unión Europea ha servido para recortar derechos sociales, pero para el supuesto concreto de Cataluña todavía estamos esperando que se condene de una manera contundente la violencia del 1 de octubre o que se manifieste ante la posibilidad de ejercer derechos democráticos como el derecho a autodeterminación. No lo van a hacer nunca porque lo que es la Unión Europea no es un espacio de libertad, es un espacio de intereses capitalistas. Y sobre la segunda cuestión que nos plantea Davis, queremos aclarar que nosotros no tenemos noticia sobre si se ha prorrogado la prisión provisional para Jordi Cuixart o si existe una petición de fiscalía para la prórroga de su prisión provisional, pero en todo caso sí que ya fuese una situación otra o simplemente la potencialidad de que se pueda provocar esta realidad, queremos manifestar evidentemente que eso expresaría el auténtico carácter represivo del aparato del Estado español y sobre todo el auténtico carácter represivo del Poder Judicial español. No hay ningún hecho que signifique violencia en el comportamiento personal y político de Jordi Cuixart. No hay ninguno de los hechos que constan en las actuaciones por las cuales se le pueda imputar violencia y tenemos a una persona ya prácticamente por 2 años en prisión. Insistimos, lo que nos estamos jugando con la sentencia derivada del 1 de octubre o contra el movimiento independentista es cómo se expresa su represión, pero también cómo se trata a la disidencia política en el Estado español. A partir de ahora, seguramente, derivado de esa sentencia, lo que es expresión de derecho a reunión, derecho a manifestación, derechos fundamentales, queremos recordar, derecho a libertad ideológica o libertad de expresión, tienen condena. Y evidentemente es una etapa nueva en cómo se gestiona la disidencia política y los derechos colectivos. Y por tanto, nuestra máxima denuncia, exista o no exista ese acuerdo, pero sobre todo nuestra máxima denuncia a lo que ya es una realidad, los 2 años de cárcel que está sufriendo Jordi Cuixart. Te pregunto qué os parece un título como el que ha puesto Girauta refiriéndose a los socialistas, ese tipo de vocabulario en política. No lo he leído, me lo han explicado, no lo han explicado. Miren, nosotros no participamos, en primer lugar, aclara eso, me han explicado el tuit, yo no he leído el literal, creo que hay algún epíteto que se entiende como un insulto, que no puede entenderse más que como un insulto, y no practicamos, aunque pueda llamar la atención, esa política. No creemos que lo determinante sea ni un tuit ni las expresiones que se vierten en el tuit. Eso para nosotros no es lo importante. Lo que sí que nos preocupa es la práctica cotidiana de ciudadanos para mentir,
criminalizar y señalar a cualquier expresión, no ya de la disidencia política, sino de su disidencia. Miren, hace una semana se Arran, ayer era la CUP y Arran, y esta mañana pues parece ser que ya es incluso el Partido Socialista. Pues es una concepción de la política. Aquellos que no piensan como ellos tienen que ser insultados y tienen que ser perseguidos. Pero nosotros no vamos a ir a cuestionar un tuit, ni tan siquiera las palabras que aparezcan en el tuit. Eso forma parte de su libertad de expresión. Nosotros, eso sí, queremos condenar de una manera muy clara el tipo de política que realiza Ciudadanos, que es de persecución política a todos y a todas que no piensan como ellos. Eso es otra cosa y es lo que auténticamente nos preocupa. ¿Us sembla bé que ho deixem aquí? Doncs bona tarda. Moltes gràcies.